El cant de l'aurora va partir el son i la nova llum s'escolava per la finestra. Sense saber-ho, entre els arrossals del quadre del costat, el sol era com la pell del préssec, d'aigua, i semblava que algú empenyés amb força pesada cap a l'estrenadíssim cel. Després de la pixerada, l'habitació s'havia arborat de dia, i el volum roig de tapes dures de la comèdia resplendia avivat com un magma del fons de la terra. Això i l'avioneta fumigadora van anunciar-me el nou matí.